Per ara, la Creu Roja fa feina especialment a les fronteres on s'amunteguen els milers de refugiats que fugen de Síria. A partir de l'octubre, però, començaran a arribar els refugiats que es reubiquin a les illes, de vers 300 com a mínim. La primera fase de l'acollida inclou una valoració sanitària i psicològica. Venen d'un camí molt llarg, venen d'un camí molt traumàtic i venen amb moltes incerteses. En molts casos no saben exactament a quin país d'acollida tindran, desconeixement de l'idioma, no coneixen en molts casos la nostra cultura. Llavors, en aquesta primera fase jo crec que el suport psicològic, el suport de sanitat i tot el que és facilitar aquesta primera intervenció és essencial. Amb això es podrà confeccionar un pla d'intervenció personificat, perquè encara es desconeix el perfil dels refugiats que arribaran a Balears. La fase d'acollida pot durar entre 6 mesos i un any. Després començarà una etapa d'integració que pot allargar-se fins a 20 mesos. I la darrera fase és la d'autonomia, quan els agents locals només intervenen esporàdicament, però que és precisament la més arriscada. La principal dificultat possiblement sigui l'autonomia d'aquestes persones. Estem en un context que, amb això també recalcam que Creu Roja i moltíssimes entitats fa molt d'anys que fem feina amb col·lectius vulnerables i sabem que aconseguir una feina per segons quins col·lectius no és fàcil. En tot cas, l'ajuda ciutadana és imprescindible, però sempre que sigui coordinada. La fase sobretot d'integració és una fase molt llarga i hem de pensar que aquestes persones en una gran majoria de casos venen aquí per quedar-se entre nosaltres. Llavors, l'ajuda no, ara la necessitem, però la necessitarem durant un procés molt, molt, molt llarg en el temps. La Creu Roja està confeccionant una base de dades per unificar les persones i entitats que volen involucrar-se en l'acollida de refugiats sirians a Balears.